guardons de la 10a edició dels Premis Roc Boronat en llengua catalana. Benvinguts a l'Auditori 11 de Catalunya, escenari on enguany celebrem per primer cop aquesta tradicional trobada literària. És la primera vegada que he vingut a aquesta 10a edició i no era totalment conscient de l'abast i la importància que tenen. Tampoc ho he reconegut públicament de la figura del Roc Boronat, que sí que és un nom que et sona i que l'ubiques, però no tenia coneixement de la importància de l'activitat que ell va posar en marxa i que en part, diguem-ne, l'11 actualment continua, no? I després em sembla que està molt bé que hi hagi la doble possibilitat, que hi hagi uns premis per persones amb ceguesa i que, o en tot cas amb moltes limitacions visuals, i d'altra banda que hi hagi un premi obert, perquè em sembla que això permet integrar la cultura catalana, la cultura del país i la seva literatura, una mica tota mena de gent del país. La nostra valoració és molt satisfactòria. Ja són 10 anys de l'edició d'aquest concurs literari en llengua catalana, que intenta promoure l'ús de la nostra llengua i que aquest homenatge que li fem en reconeixement a qui va ser el president del Sindicat de Cecs de Catalunya ha vingut acompanyat també per altres actuacions, com és la posada del seu nom en un carrer al Poble Nou, i ara, recentment, que s'acaba de publicar la seva biografia, que ha estat una realitat gràcies a l'Ajut Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya, de la Universitat de Barcelona i de l'interès de la ONCE per conèixer una mica més d'aquesta persona i del Sindicat de Cecs de Catalunya, que d'alguna manera són les nostres arrels i són el que avui és la ONCE d'alguna manera, i els cecs catalans i catalanes estarem sempre molt agraïts a aquesta persona, en Roc Boronat, i per nosaltres és un dia especial cada edició en la que recordem aquesta gran persona. Precisa